La vicepresidenta del Consell i candidata a la presidència de la Generalitat Valenciana per Compromís, Mònica Oltra, ha concedit una entrevista en exclusiva a Grup Televisió. La candidata ha fet una valoració dels 4 anys del que ha estat aquesta legislatura. Quan nosaltres arribem al govern de la Generalitat ens trobem una Generalitat desfeta econòmicament, amb polítiques socials desmantellades, amb una no només desfeta econòmica, no? Sinó també una desfeta moral per tota la corrupció que s'havia instal·lat en totes les institucions, no? I per tant havia que arromangar-se, no? I dir, bueno, pues anem a fer un govern en aquest pacte del Botànic, no? Que tinga com a primera prioritat aquest primer eix del Botànic, no? Rescatar persones, aquestes famílies, aquestes persones que s'havien quedat en el camí durant no només la crisi, sinó també aquesta gestió de la crisi que es va fer a base de retallades, a base al final fer que molta gent no poguera tindre una vida digna en este país, no? S'havia hagut de retallades en educació, per suposat la gent en dependència estava en llistes d'espera, este és el panorama que ens trobem, no? A més, ha destacat algunes de les mesures implementades pel Consell. I nosaltres comencem a primer desplegar tota una sèrie de polítiques socials, tant en sanitat com en educació, com en serveis socials, en les 3 grans àrees socials, en educació amb aquesta baixada de ràtios, posant per davant els xiquets i les famílies amb el xarxa llibres i que els pares i mares no tinguin que ocupar-se ni preocupar-se, i moltes famílies sabem que els nostres fills han anat a escola i hi ha hagut algun xiquet que no ha pogut portar els llibres, això ja no passa. En sanitat, amb aquesta sanitat universal, amb la compensació del copagament, les persones que tenien que triar entre omplir la nevera o medicar-se. Pensem en les persones majors. Quantes persones majors amb la pensió no només han tingut que aguantar la crisi, sinó també ajudar els seus fills i els seus nets perquè s'havien quedat sense feina? Bueno, pues per lo menos que no tinguin que pagar tampoc les medicines, i luego en serveis socials hem donat un avanç en dependència, en canviar tot el sistema. Aprovarem el decret precisament d'atenció a les persones en situació de dependència, que ha donat drets, ha fet possible que n'hi hagi diverses prestacions que uno puga cobrar. La llista d'espera està a menys de la meitat i ara tenim quasi 80.000 persones en el sistema de 40.000 que van a plegar, en pràcticament el doble, no? Per altra banda, la vicepresidenta demana més compromís per part del govern espanyol davant l'infrafinançament que pateixen els valencians i les valencianes. Això no aguanta ja 4 anys, eh? Això té que anar també a ritme, eh? Tenim eleccions generals, no només eleccions autonòmiques, tenim eleccions generals. Qui vulgui ser president del govern d'Espanya, amb els vots de compromís, haurà de comprometre-se amb els valencians i valencianes. Així ja se'ns ha acabat la paciència. Nosaltres estem farts de ser espanyols de segona, de ser ciutadans de segona, de ser sempre els últims de tot. Perquè jo entenc que en algunes coses pues algú té que ser el primer i algú l'últim, no? Però els valencians sempre els últims en tot, en el finançament de la dependència, els últims, en el finançament autonòmic, en els últims. Home, ja estarà bé, no? Aleshores, nosaltres anem a exigir que aquell que hi vulgui els vots dels valencians, els vots de compromís, ha de comprometre-se amb un finançament just. No volem ser més que ningú, però estem farts de ser sempre els últims en tot. En l'entrevista, Oltra ha animat a la participació ciutadana a exercir el dret al vot. Que tinguin en compte que encara que uno siga molt jove, hi ha haver gent en este país que va lluitar moltíssim per a que nosaltres puguem tindre un sistema democràtic i per a que nosaltres puguem votar. I només per la gent que perdé la llibertat i la vida per la democràcia que tenim ara, per respecte, jo crec que hem d'anar a votar. I a més, si pot ser en un somriure i el dia 28 d'abril omplir les urnes de somriures, doncs nosaltres ahí estarem, estant a l'altura de la confiança que els homes i dones de la nostra comunitat depositen en nosaltres. Podran veure l'entrevista completa aquesta nit a partir de les 9 de la nit en Grup Televisió, a través de Rivera, Horta i València Televisió. Per quina línia?